que la bioinformàtica és com una connexió entre dos ponts, com és la informàtica i la biologia, o sigui, tant com diu el nom, no? I aleshores permetrà a nivell mundial molt brutal en cas de la bioinformàtica. Innovació. Sí, creativitat. También información, que es muy importante en la bioinformática. Futur. Esperança. Coneixement. Programación, análisis de datos. Estadística. Datos, bueno, igual, programación, informática. Amb il·lusió. Nerviós. Nerviós. Curiosa. Nada. Emocionada, sí. Sí, entusiasmo, sí. L'Autònoma. Universidad de Barcelona, la UPC. I la UPF. No, a mi l'inglès no és la part que em preocupa. M'agrada que sigui en anglès. A mi em preocupa i veig futur, però també com he fet el batxillerat enfocat més al francès i ara és un canvi radical, però bueno. Cap problema. El tinc natiu, més o menys. No sé què fer. Explorar dades biològiques gràcies als recursos computacionals. Emocionats. Il·lusionats. No, lleno. Realitzats. Això. Sí, Sí, cada dia. dia a dia. La UB, la UAB, la UPC i la UPF. És UPF. Vale, ja està. Una frase màxim, que és la bioinformàtica. Jo soc bioinformàtica perquè... Què Què és la bioinformàtica? Bueno, la bioinformàtica és unió. Jo què sé, unió de persones. La bioinformàtica és explorar... Espera, tornem. Això ho aniràs tallant, no? No? No està tallat. Hòstia, sí, Bueno, ja ho sé. no. Què és el que ha estudiat? Com és? La càmera és vostre? Un consell pels alumnes de primer, va? Un consell, no us desanimeu. No, Si jo he passat, tothom passa. No, perseverància, il·lusió Constància. i fer molt team. I Team anar building. molt a la biblioteca, va Sí. molt bé. Les aigües és una molt bona... Uneix-me. Vinga. Hola.